El gratacul o el gavarró és el fruit del roser silvestre, un arbust de la família de les rosàcies que creix en boscos clars, bardisses, marges, prats i vores de camps de conreu. Tradicionalment s'ha utilitzat per elaborar melmelades, licors, begudes sense alcohol i infusions o fins i tot per consumir-lo cru. Tot i ser encara un fruit desconegut, destaca per les seves propietats organolèptiques i nutricionals. Descobrir-lo és posar en valor un autèntic tresor natural del nostre entorn. Amb aquest projecte hem volgut veure si és possible generar bioeconomia forestal a partir del gratacul. Durant les últimes dècades, l'abandonament rural i la manca de gestió ha fet que els boscos envaïssin zones obertes, mentre que l'excés de ramaderia ha degradat el sòl i l'equilibri ecològic. Quasi no s'hi pasturava pel tema de tots aquests matolls i ara al netejar això jo crec que hi podrà entrar bé el ramat i mantenir aquesta desbrossada que s'haurà fet ara mecànicament, anar-ho mantenint. Vull dir que tenim dos beneficis, potenciar el roser silvestre i a part ajudar les vaques que puguin pasturar, tinguin més zona. Per complir aquests objectius s'han establert tota una sèrie de mesures de gestió. És una estassada selectiva que consisteix en desbrossar el matollar però respectant certs nuclis, un 30 o un 40% de matoll, ja sigui perquè és protegit, carnós i per protecció del sòl. I llavors també el que s'està fent és una desbrossada mecanitzada en les zones planeres i accessibles i la resta manual. En el cas del roser silvestre el que es fa és al seu voltant es neteja tot un radi per potenciar la collita, així com es poden les branques velles per tenir branques més joves i que ens produeixin major fruit. Mira, la zona és aquesta, aquí fem la gestió i aquesta zona serà com de control, són 10 i 10 hectàrees. Perfecte. Tota aquesta zona a la tardor entraran les vaques i tot el que haguem desbrossat anirà molt bé perquè ho podran mantenir en pastura. El moment de recol·lecció és entre finals de tardor i principis d'hivern, després de la primera gelada. Al moment òptim de maduració, els fruits estan ben vermells i una mica tous. No és un fruit ràpid de recol·lectar, ja que és petit. L'arbust té punxes i és difícil d'accedir. Hem provat de recol·lectar amb rampill, però el mètode que ha obtingut millors resultats és amb tisores de poda, ja que el fruit arriba més net a l'obrador. La manera de fer-ho és anar buscant branques on tenen fruits, branques seques i tallar-los. I els anem posant a la galleda d'una manera molt més ràpida. Què fem aquí? Intentem fer una poda selectiva perquè d'aquesta manera deixarem l'arbust la rosa en aquesta mida perquè quan broti l'any següent els tinguem tots aquí a punt. Amb l'estudi hem comprovat que el fet de gestionar prèviament la zona fa que la productivitat es dupliqui. El gratacul té un gust floral, intens i una mica àcid. El seu aroma és silvestre i afruitat, i de textura és tou i fibrós quan és madur. Aquestes qualitats ho fan atractiu per al seu ús gastronòmic, però també exigeixen cura en el seu processament. A l'interior té llavors i pèls irritants, d'aquí el seu nom, que dificulta el processat i requereix infraestructures eficients per extreure la polpa. La congelació i l'ultracongelació conserven la vitamina C i els antioxidants i faciliten l'extracció de la polpa. La deshidratació controlada permet obtenir farina de gratacul, preservant les propietats nutricionals. Durant la fase de recerca i desenvolupament dins del projecte s'han elaborat uns 25 productes, dels quals 4 han passat producció pilot i comercialització. Són una xocolata blanca, àcida, amb gratacul. Jugant amb l'acidesa del gratacul hem buscat una base més dolça, que seria aquesta xocolata blanca, i jugant amb la pròpia acidesa del gratacul hi hem afegit un punt d'àcid cítric i d'aquesta manera hem aconseguit aquesta xocolata àcida, com més divertida. Després hem fet un untable, un cremós de gratacul i ametlla, on també hi ha oli d'oliva verge extra i una mica de mel. És un producte bastant neutral, sí que porta mel, però tampoc és que sigui molt dolç, llavors és molt apte per un moment de snack
o un esmorzar, un berenar, o fins i tot per fer una vinagreta. Cràquers de gratacul, elaborades amb gratacul en pols, pensades com a snack funcional i saludable. Com per acompanyar hummus o unes galetes salades. I per últim, unes patates chips amb un assaonador de gratacul i algun altre condiment que li donen un toc, aquest toc així com més acidet, molt apte per un moment de vermut. Els snacks i assaonadors potser són més aptes per un mercat més funcional o més innovador, sempre amb aquest valor afegit d'aquests fruits poc convencionals. En canvi, potser les xocolates i els untables serien més per productes gourmet. El gratacul és un dels fruits amb més vitamina C de la península. La farina de gratacul optimitza la producció i redueix costos laborals. L'oli de les llavors, valorat a la indústria farmacèutica, afegeix valor econòmic al procés. Tot i que el preu depèn del cost de transformació, els productes poden situar-se en un segment premium pel seu valor nutricional, funcional i gastronòmic. Jo crec que un projecte com Plantes Oblidades té de positiu que una part és recuperar aquestes plantes, i això farà que tots aquests aliments que estan als boscos es puguin utilitzar i utilitzar-les en l'alimentació obre nous productes al mercat que fins ara no s'estan tastant i que això s'està perdent i que són bons. El projecte ha sigut interessant per veure les potencialitats del gratacul com a ingredient, però cal tenir en compte que el processament és difícil i costós.